Jo, que com tu, m'he llevat del llit aquest matí i he pujat el teló d'un escenari quotidià, últimament em rumia un discurs propi on intente posar ordre al que passa en la meva vida, al que veig al meu voltant i al que escolte ací i allà. L'estabilitat i la seguretat econòmica són béns escassos actualment i cadascú de nosaltres adaptem un nivell d'austeritat a casa amb millor o pitjor sort, però amb una certa part d'impotència assumida. Tot i això, fem camí. Intentem mantenir els ànims. No tenim més remei que trobar una eixida. Tu que com jo t'espolses el discurs fàcil de renecs per no calfar-te estèrilment la sang i mantenir uns mínims de normalitat, saps que ja no et valen les paraules buides ni els lladrucs que s'escolten més enllà de l'escenari de cada dia. Et val el que veus en eixir al carrer. Homes i dones, grans i menuts, fent camí cada dia. Fent camí a l'escola, al treball. Fent camí sense rumb, amb voluntat. Fent camí a casa, al forn o al banc amb solet, a la tenda, al metge, a l'oficina de l'atur. Fent camí entre salutacions, barrets i dies de festa, tenint poc o molt, o gens, fent camí. La vida fa camí. I tu que com jo formes part d'eixe trànsit imparable, saps que és en l'empenta de totes i tots on està la realitat. Saps que són la consciència i l'esforç individual els que generen la verdadera oportunitat de canviar. Cadascú amb la seua, cadascú amb les seues possibilitats i les seues dificultats, però amb l'ajuda d'una gestió capaç d'atendre les particularitats. Perquè no tot és igual, ni tot es pot aplicar a tots per igual. Hi ha moltes capacitats aturades i moltes idees que es deurien d'escoltar. S'ha acabat el temps d'espera. Ara és el moment del verdader compromís, el de les persones. És el moment del nostre compromís. La ciutat comença a cada casa, a cada carrer, a cada barri, amb la dinamització que genera treball real, amb una millor gestió de recursos que tenim. El vestir de la ciutat llueix una talla molt considerable, d'un cost desmesurat. L'esquelet humà a sobre del qual s'ha construït difícilment el pot sostindre. El sastre no ha tingut en compte quines eren les necessitats, ni ha pres les mides del model de carn i os, ni ha sopesat el preu que havia de pagar-se, ni les conseqüències que li podria ocasionar al seu client. Gandia s'ha vestit a esquenes i a sobre les esquenes de ciutadans amb un model de molt bona apariència. Sí, molt bona apariència. Apariència, apariència, apariència. És el moment d'entrar en intimitats, de filar més prim mirant el cos de la ciutadania, el cor de la ciutat, i prendre-li el pols i veure on hi ha molla i on la pell toca l'os. Cal baixar a eixa vida que fa camí cada dia a generar treball, a ajudar a generar treball, a invertir en la millora de vida, generant treball no puntual ni ocasional, treball estable. S'ha acabat el temps d'esperar que canviï el vent. Som les persones les que podem encarar les veles per posar el mateix vent al nostre favor. Usem el que tenim, colze a colze. Generem moviment, que tot es moga. Baixem la gestió a la realitat de les persones i compartim un compromís. El d'escoltar, analitzar, produir recursos, generar incentius i ajudes. Hi ha massa capacitats aturades i massa idees que es deurien d'escoltar. S'ha acabat el temps d'espera. És urgent generar llocs de treball en totes les sendes on la vida fa camí.